Neixes i et fas. Neixes. Et fas. T'hi fas. Em faig. Jo crec que és una mica les dues coses en el meu cas, però sí que és veritat que a mesura que anava avançant els meus estudis, doncs el meu esperit i la meva inquietud científica anava creixent, així que per mi són les dues coses. Potser una mica néixer, perquè des de sempre que he volgut ser biòloga m'han interessat els mecanismes de com les malalties s'acaben de produir, o sigui, biomedicina. Bueno, va ser com un procés d'experimentar, de sentir el món científic d'una manera que no t'expliquen o que no ets capaç de viure. Jo crec que t'hi fas perquè has de tenir un entorn que t'hi porti a fer, però sí que has de tenir una certa predisposició de base. M'he fet. A la meva família sempre ens ha mogut la curiositat pel camp, per explorar, per buscar bitxets, per analitzar. Em recordo molt bé, a quart de l'ESO, que vaig tenir un profe de bio que em va encantar l'assignatura que fèiem de genètica, d'ADN i tal. A casa la mare és metge, és doctora, i sempre he vist com aquesta relació molt directa entre la recerca o fer preguntes científiques i la repercussió que això té en les vides de les persones, no? Va ser quan vaig viure una experiència a l'institut, que vaig tindre una professora. Llavors, en aquest moment, és quan fas el clic i dius, vull ser una científica. Jo crec que era una persona que des de petita sempre em feia moltes preguntes, però vaig tenir una professora que em va donar molt de suport i realment va creure en mi, i llavors doncs, això em va fer estudiar aquella assignatura amb més ganes i vaig acabar seguint aquest camí cap a la biologia, la biomedicina i la bioenginyeria. Quan vaig començar a entendre que es podia fer ciència més aplicada, més direccionada als pacients, a buscar solucions que no existeixen. Que tot i que sembli un món una mica inaccessible, la ciència, un món que sigui difícil, que val la pena molt intentar-ho i que tot l'esforç que ha posat durant tota la vida dels estudis, doncs que ha valgut molt la pena. Diria que no s'autodescartin o que no s'autocensurin, no? Que hi ha moltes maneres de fer recerca, que hi ha moltes maneres de ser investigadora, i que com més diverses siguin aquestes sensibilitats i aquestes maneres d'entendre la ciència i el procés científic, doncs millor. Seria que no s'ho pensin i que si ho tenen clar i si veuen la motivació de ser científics, que vagin cap a aquell focus i que no s'ho pensin gaire i que a por totes. Penso que totes les vegades que m'han dit que parés de preguntar, doncs seguir preguntant i no tenir por a preguntar i arriscar-te en general. Que facin el que vulguin, el que tinguen passió per fer, el que tinguen vocació per fer. La ciència és molt vocacional, molt inspiracional i no diria que facin això si no els agrada, els apassiona i els mou la curiositat.